Castell de Torre Baró. Si hi ha un símbol que identifiqui nou barris, aquest és el Castell de Torre Baró. Situat entre els barris de Roquetes i Torre Baró, la seva figura és el logotip de moltes entitats culturals, socials i esportives del districte. Tot i l'aspecte medieval que té, el Castell de Torre Baró és una construcció inacabada que data de principis del segle passat. Existeixen diverses històries a l'entorn de la construcció de la torre. La més popular diu que la va construir el baró de Pinós perquè s'hi guarís una filla malalta. Però, de fet, té uns orígens més prosaics. El propietari del terreny, Manuel de Sivate, va crear la Companyia de Urbanización de las Alturas del Noreste de Horta a les Roquetes, juntament amb l'industrial tèxtil Romà Fabra i Puig, entre d'altres. L'objectiu de la companyia era comprar terreny a baix preu, preparar-lo i vendre'l en parcel·les per a urbanitzar. Els emprenedors van projectar diverses vies d'accés a la zona. Una n'era la construcció d'una avinguda que recorregués la part més elevada de la muntanya, l'actual carretera alta de les Roquetes, que es va construir entre els anys 1908 i 1909. El pla urbanístic va començar amb l'edificació de la torre. Es diu que tenia com a finalitat esdevenir un hotel al centre de la futura urbanització, però no es va acabar mai. El nom de Torre Baró prové d'una altra torre que havia existit a la rodalia. Era la residència del baró de Pinós, que posseïa la quadra de Vallbona. Estava situada on ara hi ha l'estació de Torre Baró. Aquesta torre va ser enderrocada per ordre de Felip V, com a represàlia al baró per haver lluitat contra els Borbons en la Guerra de Successió del 1714. Una segona torre del baró es va construir el 1797 i va ser destruïda el 1967, quan es va construir la Meridiana. Al final, el pla urbanístic va fracassar i la torre va quedar solitària i a mig acabar. Aquesta situació va donar peu al vandalisme i la degradació, encara que també es va convertir en punt de trobada dels veïns. L'Ajuntament va restaurar l'edificació després de ser catalogada com a patrimoni històric l'any 84. Tot i això, no es va donar un ús concret a la torre i el temps i l'incivisme tornen a degradar-ne l'estat de conservació. Durant anys, els veïns van reclamar una revitalització que acabés amb el perill d'esfrondament de l'edifici. L'11 de novembre de 2014, el Castell de Torre Baró va estrenar rehabilitació i va obrir les portes com a mirador i punt d'informació de Collserola. Més d'11.000 persones van pujar al mirador del castell durant el primer any i el punt d'informació va atendre més de 2.600 excursionistes. A més, compta amb activitats programades per a escoles, famílies i excursionistes. I s'ha editat un mapa amb la senyalització de dues rutes circulars pels voltants del castell. Per la nit, el castell s'il·lumina, fent-se visible a tota la ciutat.